Res és fàcil, res serà fàcil, especialment a partir d'ara, perquè la Unió Esportiva Valls és l'equip a batre del grup 6 de la segona catalana, però tampoc ho té fàcil ningú que visita el municipal del Vilar. Minut 89, falta directa i golaç de Cesc per sumar 3 punts d'or, que mantenen, en qualsevol cas hagués continuat com a líder de la segona catalana al Valls, però que això sí, amplien el marge de diferència respecte al segon classificat, el Callà i primer equip, que quedaria fora de l'ascens directe a primera catalana. Són ja 13 punts de diferència respecte al Callà. Això sí, el conjunt del Gaià disposa d'un partit menys i que va empatar hores abans en aquesta jornada. Queden 11 jornades pel Valls de Pallarès, Joan Antoni Pallarès, 12 per part del Callà, i el tercer de la Lliga, que queda absolutament allunyat, a 15 punts de distància quan manquen 33. Cada vegada més a prop tornar a primera catalana un any després del descens de categoria. Dissabte a les 6, la Unió Esportiva Valls passarà pel camp del Vendrell, equip que lluita per eludir el descens a la tercera catalana.